la ciutat de Roses jo trobo que ha portat bé, perquè parlar amb els comerciants i demés és una cosa que abans no es podia aparcar, per exemple, com la zona de Jaume I, i ara pots anar en un moment, te'n vas, tornes a venir, ho trobo perfecte. Ara trobes posto per aparcar i havies de fer 50.000 voltes i crec que de moment no ha perjudicat en el poble, al contrari, l'ha beneficiat, i a més els pàrquings no són cars. Allò d'anar a fer la feina de seguir i tornar amb 20 cèntims o 30 cèntims o al màxim 1.000 euros, tens suficient per fer la feina. A veure, aportar sincerament no ho sé, el que sí que veig bé és que hi ha molta gent que quan ve de vacances deixa el cotxe aparcat i el pot deixar tot el mes. I d'aquesta manera, doncs, les zones van rotant. I vulguis o no, això està molt bé. Jo en principi no tinc cap problema, però això vol dir que hi ha molta gent que pot venir i a l'estar buit poder aparcar per comprar o per anar a dinar o qualsevol cosa, cosa que abans era impossible. Aparcar a la meva ciutat doncs, és força difícil perquè hi ha molta gent, hi ha un increment molt gran de turistes, que ja és bo, però no ho trobo bé, sobretot per gent del poble que hagi de pagar un altre extra, que és zona blava. Bueno, jo tampoc crec que és les zones blaves, jo crec que és la crisi en general i que la gent no té diners per gastar. Jo prefereixo que es pagui el pàrquing. Jo sóc d'aquells que prefereixen que es pagui el pàrquing, sí. El cas de Pujol allà és completament diferent, és una animalada, així mateix amb aquestes paraules, que s'ha fet, han destruït completament tota la imatge del poble, que és normal. A més, la gent allà té molt d'espai i llavors quan arribes és desolador veure que està tot buit. En Pujol, horrible. A Roses ho trobo perfecte. Vas a comprar cualquier cosa al estanco o algo, a mí mismo me han metido una multa de 15 euros por 10 minutos. Y bueno, hay mucha gente que no, pero yo creo que el problema no es el que ponga la zona azul para pagar. Hay otros problemas más gordos en las playas y en todos los sitios que son los que se deberían de arreglar antes que quejarse de la zona azul. Pues hombre, en principio mal, porque yo creo que corta el turismo. La gente que viva por aquí cerca pues puede venir a lo mejor andando en bici, pero los que somos de fuera pues tenemos que venir de alguna manera. Y no creo que así vayan a recaudar más dinero poniendo zona azul, creo que es contraproducente. Las zonas blaves, básicamente problemas. Los contribuyentes, los comercios, la gente no s'atura ni a parar a fer un café porque... És important, ja quan posat, doncs, fraccions més curtes, fraccions de 20 minuts, 10 minuts, estàs obligat a pagar mitja hora quan no és necessari. Tu has de parar a fer un recado de 10 minuts després de pagar mitja hora obligatòriament, no? I, bueno, jo crec que el que ha portat ha sigut una problemàtica. I, a més, és evident que en temps en què les coses no van bé, amb la crisi que hi ha, i això no porta res.